Hola, soc el Jan Brzezinski i soc un dels professors d'anglès aquí a Ateneu Sant Cugatenc. Vaig estudiar filologia anglesa i lingüística aplicada, cosa que crec que m'ha ajudat a tenir un bon background metodològic per a aquestes classes. En el curs de Conversa estic aplicant la metodologia o l'enfocament basat en tasques. Doncs vosaltres, si us apunteu, haureu de solucionar problemes, trobar solucions, discutir amb vostres companys i moltes vegades us obligaré de dir exactament el contrari que penseu vosaltres per tal d'animar una mica la discussió. Cada classe té un tema específic. Jo no soc d'aquests que en classes de conversa pregunta i què tal. Aquests temes del principi us proposo jo, però quan començo a conèixer la gent que tinc a l'aula intento seleccionar temes que s'alineen una mica amb interessos de cadascú aquí a l'aula perquè cadascú pugui participar una mica més en aquell dia. Perquè tingueu un exemple de què estem fent, per exemple, haureu de preparar un plan de la sortida de la presó, potser que haureu de preparar una visita guiada a Barcelona per les persones cegues, o intentarem fer una reunió de junta de veïns en la qual s'haurà de prendre la decisió bastant difícil. Una cosa que és bastant típica per aquesta classe és el fet que fem molt de soroll. Fins i tot els professors de les altres aules ens venen a dir calleu-vos una mica. Doncs espero que si us apunteu a aquesta classe participareu també igual com tots i farem molt de soroll.